Bon dia, estem aquí per parlar-vos d'un terme que segurament heu escoltat més d'una vegada però potser no sabríeu definir. La música urbana. Doncs som-hi, avui us explicarem 10 curiositats sobre ella. Per començar, sabries definir el que és la música urbana? Doncs és aquella que neix en els barris més marginals i té gèneres com podrien ser el trap, rap, hip-hop, reggae, entre d'altres. Va néixer per allà als anys 80-90, en els barris dels Estats Units per combatre les injustícies socials. Al principi té una escena molt crua, ja que neix dels barris més humils als quals no tenen recursos per poder fer la seva música. Avui en dia això ja s'ha convertit en un signe d'identitat per la música urbana. Però aquí a Espanya va arribar als anys 90, quan SFDK i Violadores del Verso van començar a fer la música en rap. La misma pasión, hemos reservado la mejor colección de delirios que quisieron convertirse en canción. Després, al cap d'uns anys, ha seguit fent més música, però aquests van ser els autèntics pioners aquí a Espanya, degut a que va arribar una gran onada d'immigració aquí a Espanya afroamericana. I els pioners, el hip-hop en català, qui són? Doncs són Dizop, amb la seva cançó No soc polac. Xarnego saps, com molta gent d'aquesta terra, molts immigrants, patint misèries degut a la guerra, és llei de vida, està escrita a la història. Porta o adversaris. Sense ells, avui en dia, l'escena que coneixem no seria exactament la mateixa. Heu escoltat alguna vegada el terme 808? Neix de la caixa de música Roland TR-808, molt popular als anys 80. El trap a Espanya neix a l'any 2010, gràcies a cantants com la Pur Gang o Cecilio G. Tengo a la competir y titrando. Cuando estabas con el FIFA yo estaba pintando, bebiendo y fumando. Que van començar penjant els seus temes a YouTube, sense ajuda de cap discogràfica darrere. Van ser famosos per mantenir la seva essència en tot moment. La Peun Gang. Van començar el 2011-2012, amb les seves primeres cançons i les més conegudes, com ara Cac Black. Són 6 joves nascuts aquí, al barri de Gràcia, que es van fer famosos perquè van ser els pioners de la música urbana en català. Van començar amb les seves lletres polèmiques parlant de drogues, delinqüència, sexe i més coses. Al cap d'uns anys s'han convertit ja en llegendes i a dia d'avui segueixen fent música. I com a icones femenines tindríem la Batgirl. Ara ja és coneguda internacionalment, però fa uns anys va començar fent trap. També va començar en català i era coneguda per trencar tots els esquemes. Ella se sentia una noia normal i no entenia per què anaven a atacar-la. Era una noia que trencava tots els esquemes per la seva estètica, la seva música, que no estava tan vista per l'època. Ara, amb el feminisme i com ha avançat tot, sí que es veu més normalitzat, però ella va ser la primera trencadora de tot el que estava esquematitzat. Gent com la Quincy o la Catalana són molt conegudes per la seva reivindicació feminista i d'autogestió, però sense oblidar la classe dels barris, i com la lluita de classes també s'enfoca dins de la lluita feminista. En resum, el més important dins del gènere urbà és mantenir la teva identitat des dels teus inicis fins al teu final. Gent com Valla Valle ho està aconseguint també avui en dia fent música urbana en català, mantenint sempre les seves arrels, el d'on ve i el que li han ensenyat i criat des de petit. Llavors, tu també pots fer música. El més important és que mantinguis sempre la teva pròpia identitat sense voler agradar a altres, perquè mantenint la teva identitat agradaràs als teus iguals.